Jo som l'Eric, aquí de la Documenta, i feia dies que no tenia la llibreria tan plena de gent. Molt bé! De que vingueu, de que entreu a la llibreria, que la conegueu, doncs veniu aquí, els que no ens trobeu una altra vegada. I també agraïm doncs, a l'Esclosa, que avui ens porta el llibre, i el fet de parlar d'aquesta obra que té una vinculació amb Xirinacs i que en certa manera ens porta també a una època que és l'origen de la Documenta, als anys 75, quan hi havia unes lluites que tots tenien molt clares i que ara se'ns han difuminat una mica i que la figura d'en Xirinacs ens reporta un altre allò al context. Per tant, res, jo no m'allargo, passo la paraula a l'Esclosa i res, agraïm-vos a tots, sobretot el fet que heu portat avui aquí la presentació d'aquest llibre. Estem molt contents i us ho agraïm molt. Moltes gràcies. Agrair a la Carme que hagués confiat en nosaltres en la publicació del seu llibre i al Manel que també farà la presentació juntament amb la Carme. També volia agrair a Documenta que ens cedís el seu espai per fer d'acollida aquest event, per nosaltres tan important. Carme, Manel, la segona cosa que vull dir és que com jo ara presentaré en 10 minuts una cosa que he estat estudiant 20 anys i estic donant classes 20 anys i fa 40 anys i ho resumiré en 10 minuts. Per tant, vol dir que teniu la fundació a la vostra disposició i jo també, perquè estigui interessat, que vulgui aprofundir i allargar el que us diré avui d'aquí un moment. Per tant, la fundació nostra està oberta, ja teniu la web també per connectar i saber de què va. I bé, com volia començar jo? Una vegada vaig sentir un que deia, com es menja un elefant? Una mossegada després de l'altra. Doncs una vegada vaig agafar una cullera, vaig posar una mica de Globalium i li vaig donar a menjar la Carme. I li va agradar molt. I continuem menjant Globalium cada dimecres a la Fundació, uns quants, i això no s'acaba mai, perquè és una cosa com les bones pel·lícules o les bones sinfonies o el que sigui, que quantes més vegades les sents, més t'agraden, trobes coses noves i no s'acaba mai. El llegat de tota mena, polític i filosòfic de Lluís Maria, és increïble, absolutament increïble. I necessita anys per entrar-hi. Però bé, llavors doncs jo us faré res, 5 cèntims, de què és això del Globalium. I una vegada també hi havia un gran famós pianista que hi havia la mania de que tots els pianistes havien de tocar de memòria. I hi havia el Sviatoslav Richter, que és un dels grans pianistes que era rus, sempre tocava en partitura. I amb les llums apagades. Però diu, escolta, si les partitures per què estan, no? Per regir-les, no? Doncs jo he fet res, un petit apunt, que ho llegiré, sobre el Globalium. Primer un petit resum d'un escrit que va fer el 2006, el Lluís Maria, que deia cap a un model global. I diu, és un model de pensament global flexible, versàtil i en contínua autocorrecció, que té 26 categories, després 80, després 500 i ara 2000. És important la seva organització conjunta, el seu veïnatge i la seva distància. I aquí, això és una bola rodona, encara que no sembli, i aquí estan situades unes parauletes, no de qualsevol manera. Llavors diu, funcionem mitjançant la mediació de models interposats entre allò que som i allò que fem. Poques persones se'ls coneixen, se'ls critiquen i malden per millorar-los o canviar-los. O sigui que estem molt conduïts per una sèrie de models que ens han fixat des que naixem. Diu, aquest model cal que compleixi unes condicions. Ha de poder acollir elements contradictoris i ha de poder establir una complementarietat entre ells. Diu, és un model cort i tancat. El tancament ens encara amb la responsabilitat de les conseqüències dels nostres actes.
les coses que no són tancades no se saben on van. Tenim molts models avui dia de l'ecologia que com no fem les coses doncs es desborda tot perquè no les tanquem. El model global ha de ser de la realitat, no de les nostres idees sobre la realitat. Aquest nostre model només és un model global entre molts d'altres possibles. Això és un petit. I ara, una vegada, vam fer una llista, preguntes, diu, què és el Globalium? Quina és la pretensió? Quanta dimensió es treballa? Què significa aquestes dimensions? Etcètera. I ara jo tinc una petita llista i aniré contestant molt breument cada una d'aquestes preguntes. El Globalium és un model filosòfic de Lluís Maria Xirinacs, el Xiri. Quina és la pretensió d'aquest model? És situar tots els conceptes, les paraules del llenguatge comú, en aquest cas el català, en una pissarra de tres dimensions. Nosaltres no sabem com tenim les paraules en el nostre cervell. Dius llimona, o dius angoixa, no saps on està tot això. Ell pretén situar-les d'una determinada manera, amb les seves interrelacions, les seves complementarietats, etc. O sigui, la seva pretensió és situar tots els conceptes del català en una pissarra de tres dimensions o quatre dimensions, que seria el model gran. Bé, diu, en quantes dimensions treballa aquest sistema? Per fer això, el Globalium treballa en una pissarra 3D que generen tres dimensions independents. Què és una definició de dimensió? Una dimensió la podem definir com una eina per mesurar àrees de la realitat. Per exemple, la dimensió fred-calor, que podem materialitzar amb un termòmetre, que llavors diu de 0 a 100, 0 a 100. Això per... Bé, hi ha altres dimensions que no són amb un instrument, sinó que són filosòfiques. Amb aquest aparell podem saber si el grau de fred i calor que pot anar de 0 a 100 graus. Què significa que aquestes dimensions siguin independents? Doncs el Globalium té tres dimensions bàsiques, que són pràctica, teoria, això és una dimensió. Què vol dir? Que tu pots estar viatjant, mirant el món, si és concret o abstracte, si és exacte, concret o abstracte, i pots estar per aquí i només mires d'aquesta manera el món. Això seria una dimensió. És una mica pobra. Després, l'altra dimensió, que és subjecte-objecte. Pots mirar el món d'una forma subjectiva o d'una forma objectiva. Llavors, si mires amb aquestes dues dimensions, ja veus moltes més coses, ja és molt més ric. Però encara no n'hi ha prou. Hi ha altra que és fenomen i no augment, una altra dimensió. Amb aquestes tres dimensions es construeix el model petit, que seria aquesta bola, però només amb 26 paraules. Aquí n'hi ha 80. Bé. O sigui que el model aquest està construït amb tres dimensions, independents, que vol dir que tu pots moure amb una i no afecta les altres. La mesura d'una no afecta les altres. Després, diu, a partir del seu origen concret, en quantes direccions s'expandeix el Globalium? Si l'origen concret del Globalium la situem a l'àrea que diem pràctica, que és aquí baix, a partir d'aquí, tenint en compte la dificultat de saber què és la realitat en si, aquesta àrea s'expandeix en 8 direccions per poder anar parlant. O sigui, d'aquí baix surten 8 direccions. Bon. Quantes categories hi ha a cada direcció d'aquestes? Hi ha 3. Hi ha 3 paroletes. A cada direcció hi ha 3 paroletes. I diu, què és un principi? I per poder valorar i enriquir cada un dels fusos, utilitzem unes altres eines anomenades principis. I un principi és una regla, una norma, una regla de conducta, és una... Ara sortirà.
diu, quants principis fonamentals fem servir per treballar amb aquesta bola i moure'ns per aquí? Dos, bàsicament, el principi d'identitat o no contradicció i el principi d'alteritat o sí contradicció. I hi ha dos més complementaris que són el principi d'universalitat i el principi d'holicitat. A més, quatre principis vol dir que segons on estiguis de la bola has d'utilitzar un principi o un altre, no valen tots els principis pel mateix lloc. Si estàs fent una cosa tècnica, científica, ha de ser un principi d'identitat, de no contradicció. Si estàs en una àrea de sentiments i vivència, allà sí que pot haver contradicció. Si estàs fent una obra artística, ha d'haver contradicció. Llavors, aquesta és la pretensió que ja aneu veient. Això jo crec que no ho ha fet ningú al món. Intentar situar totes les paraules del teu llenguatge amb el seu lloc corresponent, les seves relacions, etc. Jo crec que és únic. Hi ha un global de tres dimensions i un de quatre. Bé, o sigui, tenim dos nivells. En el de tres dimensions, amb aquestes tres dimensions que acabo d'explicar, es genera una bola amb 26 paraules. És el model menor. I el de quatre dimensions, que hi ha un dibuixet en el llibre de la Carme, que ja també està el dibuix aquest, doncs d'un artista que es va fer el regal de fer una obra d'art per representar aquest model de 80 categories, el major. El mateix a la portada. Sí, el mateix a la portada. Ja. Bé, doncs, quantes categories es poden situar aquí? Totes, totes les paraules, la pretensió és situar-les totes. I quantes tenim situades? 2.000. Tenim situades 2.000 paraules ja. Per exemple, deliri. On està el deliri? A mítica. Desconfiança. On està? A felicitat. Decisions. On està? A desig. Fonament. On està? Al plasma. Aquest és de la quarta dimensió. Per exemple, formació. On està? A pràctica. Etc. Hi ha 2.000 paraules situades en aquest model. Que això és increïble. Bé, ja està. El Giràs és un cas únic, és moltíssimes coses, d'això, filòsof és una, i hem tingut la sort de tenir-lo aquí, en aquest país, que és el gran ignorat, però anirà venint, perquè això no es pot ignorar. La part potser política anirà oblidant-se, però la part filosòfica, això, creiem que pot tenir molt de futur, perquè és indescriptible. És indescriptible. Molt bé, gràcies. Jo com que és la primera vegada que em veig amb aquesta tessitura, no sé si s'han de trobar les paraules ni el contingut adequat. I tant, ho presenta tu. Bueno, el que no he dit és que, clar, el model filosòfic, a la gent que té capacitat artística, que som tots, doncs uns surten poemes, altres surten quadros, dibuixos, i la Carmen doncs, ha creat aquest conte fantàstic que ja ho estem veient. I clar, a més, la seva pretensió, que és molt maca, és que això pugui arribar a gent més jove, no? Deixem-me primer de tot que doni les gràcies a la gent que crec que li vinc a donar les gràcies. En primer lloc, en Xenacs,
Però he creat una eina tan interessant com aquesta, és super rica, tal com l'ha explicat el Manuel, és una petita pinzellada del que és enorme. Primerament, doncs, gràcies a ell. En segon lloc, gràcies a la gent de l'editorial, començant per la Rosa Vidal, que va ser la persona que em va agafar i em va centrar i em va dir, però tens un text i tens un editor? I jo dic, no. Doncs em va posar de peus a terra. Dic, doncs parla amb el meu germà, que el meu germà té una editorial que es diu La Desclosa i ell et podrà ajudar. Llavors vas parlar amb en Francesc, que estan allà, i la Maricela, i ells em van ajudar moltíssim. Trobo que el llibre és molt maco, no sé si us ho heu mirat, però és gustós de tocar, de colors és maco, les pàgines són molt blanques, la lletra és molt maca. Està bé, és un llibre que és molt maco. A part, han sigut supergenerosos, no us puc dir amb què, perquè ells no volen que ho digui, però han sigut supergenerosos. O sigui, he tingut moltíssima sort de trobar-los en el meu camí. Vull donar les gràcies també a FEMART. Allà tenim a l'Esther, perquè tot i que l'Esther, que és la directora de FEMART, que és una escola de dibuix, perquè tot i que el llibre estava previst que no fos un llibre que portés a il·lustracions, perquè el text va estar escrit justament per ser explicat sense il·lustracions, resulta que quan després el vaig veure, que havia quedat tan espès, no espès, perquè no és que és complicat el volum, però com tan dens vaig pensar, doncs potser estaria bé posar-hi dibuixos perquè la gent que llegeixi siguin com replans per dir, bueno, descansem una mica. No? I vaig preveure dos dibuixos, el de la portada i el de la coberta, es diu coberta, no? La portada i el de la coberta, però després em vaig animar i em vaig acabar fent 90. Com l'auca. Exacte, com l'auca. Com l'auca. M'agafa les mans de 5 minuts i em 90. Què va passar? Que quan va ser el moment d'allò d'editar-ho, això era ineditable, perquè hauria sortit caríssim, no hauria pogut, no d'allò. Ara, el dia que sigui un best-seller, recordarem els dibuixos, que n'hi ha que són molt macos, la veritat, gràcies a ells, a l'Omar sobretot, digue-li, i bueno, un gust estar a l'escola aquesta de dibuix. Després vull donar les gràcies a la gent de Randa. La gent de Randa són tant autors d'aquest llibre com jo. De tal manera que si després voleu que us dediquem al llibre, us el poden dedicar perfectament ells. Perquè és com si fos la nostra criatura. Tots els que ens estimem el Globalium o que ens agrada el Globalium, doncs per nosaltres és com ens sentim orgullosos de fer que circuli, diguéssim, una nova versió d'aquesta cosa tan maca que és el Globalium. Després vull donar les gràcies i una abraçada infinita a la meva família, que no sé on són. La meva germana Maria Elena, que estan allà, la meva germana Manela, que està allà darrere, en Anteo, que és el meu cunyat, que també està per allà, a la Pili, que és la meva amiga de l'ànima, que està allà, el meu fillol, en Guillermo, que està allà, l'Anna, en Ramon i a la Marilí, que està aquí. I després vull donar també una abraçada simbòlica a persones que no són aquí, com en Pepe, que va morir i ens va deixar fa 6 mesos, a la Carme Roig, que és una amiga que ens ha deixat aquesta setmana i que em va jurar, i per jurar, que avui seria aquí d'una manera o d'una altra, o sigui, la Carme, i després els meus pares i la meva àvia, perquè per tot el carinyo que m'han donat. I després a tots vosaltres, perquè si sabíeu l'impacte que és això a la meva ànima, veure persones tan diverses que no us coneixeu entre vosaltres, que és com si cada una de vosaltres tingués un petit mirallet i jo em veiés amb vosaltres, diguéssim, no? I em sento immensament rica de tenir-vos aquí. Moltíssimes gràcies. Dos tempos, com si diguéssim. Un és explicar-vos per què he anat a parlar del Globalium i dos, per què el llibre té l'estructura que té. ¿Vale? I ara, com que és allò que la història i la biografia van juntes, veritat, doncs us explico una part de la meva biografia que té que veure amb el Globalium. Jo vaig néixer a la Fira. ¿Vale? Vaig néixer a Sagunto, a la província de València, en una pensió. ¿Vale?
en el context de que els fills... Sí, sí, Francesc, sí. Tant com ho veus, sí. En una pensió, sí, en el context de que el que els firaires anomenen una plaça morta. Que la plaça morta és el moment de la temporada de les fires, que no hi ha atraccions, no hi ha festes majors, i per tant els firaires fan feines de manteniment, de reparació, de millora de l'atracció. Us deixo gener a febrer. Exactament. Els meus pares eren a Sagunt, que no sé què feien a Sagunt, perquè això no ho sé, no sé què feien els pares a Sagunt. Eren a Sagunt. Els meus pares tenien una pista d'autos de xoc i feien la ruta d'Andalusia occidental. És a dir, feien Sevilla, Huelva, Cádiz i Córdoba. ¿Vale? Marxaven a mitjans de març per fer la fira d'abril de Sevilla i tornaven a mitjans de novembre després de fer la fira d'un poble de Huelva que es diu Niebla. I llavors venien a Figueres. Durant tot aquest temps que ells eren fora, la meva germana segona i jo estàvem a Figueres al cuidador de la meva àvia. La meva àvia ens cuidava nosaltres, vaja. I perquè la meva germana petita no va passar per aquest rita d'anades i vingudes, perquè ella va estar sempre amb els meus pares. I justament perquè ella pogués fer una escolaritat reglada i la que tocava, va ser que els meus pares van deixar la fira i van tornar cap a Figueres. Vale? Perquè aquest període de tants mesos no es fes tan llarg, van idear com a estratègia familiar, perquè no, en fi, perquè no ens sentíssim tan soles, suposo, que cada estiu, des de mitjans de juliol fins a mitjans d'agost, nosaltres anàvem a Andalusia a estar amb els meus pares, i la meva germana després. Per mi aquell mes era de meravella, us podeu imaginar que jo era absolutament feliç, no? Però era un mes també sorprenent, perquè el que vivia a la fira no tenia res a veure amb la meva vida de Figueres, o sigui, res a veure. Us faig una pinzellada perquè veieu el que pot significar viure a la fira, no? Arribàvem a un poble que podia ser un poble que coneguessin d'altres vegades o que no el coneguessin de res, el mateix podia ser una plaça cèntrica, com descampat, o sigui, depenia, no? Arribàvem allà, el meu pare parlava amb els de l'Ajuntament, que decidien doncs, si la pista havia d'anar aquí, quin camí, quin tros era el camí pel que havia de passar la riuada de la gent, com on s'havien de situar els remolcs, totes aquestes coses. Començaven a posar els tacos, molts tacos a terra, posaven les planxes, després de les planxes, quan les tenien nivellades, treien els cotxes que havien viatjat a dintre dels remolcs, els treien, els posaven a sobre de els deixaven a sobre de la pista, diguéssim, i continuaven aixecant l'estructura. Les columnes, l'encamallada, la tela metàl·lica, el toldo, els guarniments, els altaveus, les branes, les rampes... Ho saps, eh? Ah, això va durar 17 anys. Sí, era tot un món. Vale? I quan això després al final, doncs, la cotxe que per afinar es comprava la pista, posava el trole, sabeu aquell pal que tenen els cotxes de xoc, es diu trole, i serveix per unir el polo de l'electricitat que passa per la tela metàl·lica i el que passa per baix. Vale? No sé com funciona el sistema, però la cosa és això. I llavors per afinaven els cotxes ja deixaven tots els reglaments per començar la festa. Quan començava la festa, la meva mare cap allà a les 5 de la tarda es pintava els llavis, s'arreglava, es posava les arrecades i el collaret de perles, nosaltres també ens vestíem, llaços als cabells, perquè era l'època, i ens anàvem cap a la taquilla. Llavors ella anava allà, se sentava amb tots els per anar-li allà, que si el canvi, que si les fitxes, que si no sé què, i feia un gest, que és el gest que explicava per què la meva vida era així. I és que es girava i aixecava la palanca per posar en marxa la dinamo que entrava al motor, o sigui, el motor que entrava l'electricitat a la pista. Vale? I a partir d'aquell moment allà s'estava treballant. Vale? I donava sentit al que la meva àvia deia quan nosaltres li dèiem però o sigui, com és que tenim aquesta vida, que els papes no són aquí, tal i qual, doncs la meva àvia sempre deia els papes estan complint la seva obligació i són a Andalusia i estan guanyant cèntims perquè vosaltres pugueu tenir una bona vida. Jo us cuido a vosaltres perquè no us faci res. I vosaltres, la vostra obligació és anar a col·legi i ser bones nenes. Llavors així, amb aquest repartiment de funcions, jo tenia com la meva vida com clara, no? Em sentia formant part d'una doncs, estructura que vull dir que ara a la pellota li tenia el meu pes. Vale? Com us dic, tot això de la fira va durar fins que jo vaig tenir 17 anys, després vaig fer infermeria,
hola gent de la Sant Jordi estimada. Vaig fer infermeria, després vaig fer logopèdia, vaig fer logopèdia a Terrassa, hola gent de Terrassa, vaig donar classes a Blanquerna i finalment vaig estudiar antropologia, hola Verena. I quan va ser el moment, d'escollir el tema per fer la tesi doctoral, vaig pensar que la fira com a institució i els firaires com a grup doncs podien ser un objecte d'estudi que podia ser interessant. No? Al cap i a la fi, els firaires són aparentment marginals, són forasters, tenen una cultura pròpia, tenen una idiosincràsia particular i semblava doncs, que era un bon objecte d'estudi. Vale, vaig pensar, doncs, jo estava, el meu objectiu, el que jo volia era poder-vos explicar a vosaltres què era la fira. O sigui, si feia la tesi doctoral, jo el que volia era fer sortir tots els múltiples aspectes que jo li veia a la fira i volia trobar la manera d'explicar-los, diguéssim, no? Perquè suposo que ningú se li acudeix pensar que a la fira hi ha coses transcendents, doncs hi són, per exemple, no? I moltes altres coses. I per tant, el que vaig fer és que vaig fer com un llençol i vaig començar a pensar, doncs m'agradaria parlar d'això, m'agradaria parlar d'això, m'agradaria parlar... No, tenien com 90 temes, es veu que el 90 deu ser el meu número, perquè... 90, platida de temes, tots temes molt interessants, que si després us interessa us n'explico algun, però si no, per anar més ràpid, no us l'explico. Però què va passar? Que com vaig presentar aquest projecte, és un projecte que era totalment inviable, perquè això el que era, o sigui, era una cosa que era inabastable, massa omnipotent, és a dir, no tenia cap sentit fer un estudi d'aquest tipus, no es podia encarar de cap manera. La proposta era que millor, perquè no agafava un element concret, i aquest element concret, o sigui, un punt concret, una cosa concreta que m'interessés, i llavors aquesta, aprofundir-la, situar-me jo des del punt de vista com a investigadora, perquè s'ha de tenir en compte que jo, a l'haver viscut a la fira, doncs podia tenir un viatge que no fos convenient per fer una investigació que fos objectiva, llavors situar-me ben situada, mirar doncs, des de quin punt ho mirava, en fi, el típic d'un treball d'investigació, però agafant només un aspecte i estirant aquest aspecte. Si jo hagués sigut més humil i hagués deixat portar més del que em vaig deixar portar, segurament a l'estirar d'allò, després d'aquest haguessin sortit d'altres aspectes. Però jo no era això el que volia. Jo el que volia era fer-li una foto fixa a la fira. Jo volia poder dir la fira té tot això. I em vaig quedar paralitzada. No vaig poder continuar, no vaig trobar la manera de fer això des d'un altre punt de vista que no fos el fer aquesta foto fixa. I així estava jo, un estiu, no me'n recordo de quin any era, però estava com, paralitzada totalment. Va voler la vida, perquè diguem-ho així, que jo rellegís un llibre de Lluís Racionero, que no me'n recordo tampoc quin llibre era en aquell moment, però que parlava del concepte de la mort voluntària, o sigui, una persona que decideix que la seva vida s'acaba, que vol acabar la seva vida, és un acte íntim i personal, no compromet a ningú i pren aquesta decisió com un acte suprem de llibertat, diguéssim, o ell ho pot entendre com un acte suprem de llibertat. I jo sabia que això tenia un nom, Etura, no me'n recordava exactament de com era, tampoc ho sé ara, i ho vaig buscar per internet i la meva sorpresa va ser que em vaig trobar amb Xirinacs. Jo vaig haver de fer un esforç per recordar que Xirinacs l'havien trobat mort a la muntanya. I em vaig començar a sentir malament, perquè vaig pensar com pot ser que una cosa tan grossa com aquesta a mi m'hagi passat com desapercebuda, perquè jo no l'havia registrada. Xirinacs era un personatge que sí, sabia que havia fet vagues de fam, que havia estat a la presó, que havia sigut senador, tot això em sonava, però fins al punt d'haver pres una decisió d'aquest tipus, doncs no m'ho esperava. No? Vaig començar a mirar, a llegir sobre la seva vida i vaig descobrir doncs, que jo era un ignorant total, perquè Xirinacs és, de veritat, és un ser humà universal. O sigui, és un home d'una dimensió tan gran, al meu parer, que vull dir que des de molts punts de vista, però bueno, és una enciclopèdia vivent, és capaç de relacionar
quantitat de coses, és un místic, és una persona compromesa, era una persona compromesa socialment total, que jo no me n'havia enterat de tot això i em sentia com malament. Però ja em vaig sentir... Però saps què, Carme? És que els mitjans parlen al mínim de qualsevol cosa, fins i tot de la seva mort. Un parell de dies, dos titulars i ja està, s'ha acabat. No, es va suïcidar, el primer que... Exacte. Vull dir que... Però jo no, ni tan siquiera havia registrat que s'havia suïcidat. Jo que l'havia trobat. Ho vaig sentir a ràdio i vaig dir, no, no, s'ha deixat morir, però va... 11 o 12 anys només, 11 o 12 anys. Sí, sí, el 2006, no? Va ser el 2007. 7. Sí, sí. Però això que em vaig trobar amb Genas, i que em vaig quedar encara més de pasta de moniato, quan vaig descobrir que ell sí que havia fet un model per mirar-se la realitat d'una manera global. I llavors vaig dir, això és el que jo buscava. Per tant, què vaig fer? Doncs vaig anar a Randa, vaig parlar amb ells, els vaig conèixer i vaig començar a fer els cursos de Globalium. Vas fer primer el model menor, després vas fer el... Aquí tinc molts companys de Randa, després vaig fer el model major i encara a hores d'ara estic fent el model major. Perquè el Globalium és com un instrument per mirar-se la realitat que no s'acaba mai. O sigui, tu, és com si tu tens un instrument i comences a tocar i saps tocar esta picolíssima serenata i dius, oh, ja està, ja sé tocar el piano. No, o sigui, cada vegada, diguéssim, que com més intentes dominar l'instrument, més dificultats veus que tens i més veus que no en saps. No? Molt bé, doncs bueno, vaig fer estava fent els cursos de Globalium. Sí, el curs aquest el feia amb el Joan Parés, que no el tenim físicament aquí, no, però està aquí amb nosaltres. No m'ho has deixat dir perquè anava a dir-ho ara. en honor de l'Ela. Els cursos els donaven en Manuel i en Joan Parés, que també diu estar aquí mirant, en aquests moments segur. És el nostre club de fans que tenim allà. Doncs bé, bueno, doncs, mentre estava fent els cursos, jo anava pensant que realment el model és complicadet. No és complicat, és que no és, tampoc és tan complicat, però és com, té moltes coses, moltes coses. És una cosa, no n'has acabat de pair una que ja en surt una altra, diguéssim, no? I pensava que potser estaria bé fer algun text, diguéssim, que fos més fàcil, que fos més digerible, no sé com dir-ho, no, digerible és una mala paraula. En el text que jo volia fer hi havia de sortir tot el que té a veure amb el model menor, però explicat d'una manera com una mica si podia ser més... Bueno, i ja està. Fins aquí la primera part del que us volia dir. La segona part és perquè el llibre té l'estructura que té. Clar, per fer-ho fàcil em vaig plantejar que el meu interlocutor era un nen. Un nen que jo el vaig situar amb una edat de 9-10 anys. Començava així, clar, llavors això m'obligarà a baixar la complexitat del llenguatge i explicar les categories, que totes són categories, que són com finetes, no? Doncs m'obligarà a baixar el nivell i serà més assequible. Més assequible. Però això que dic és una tonteria i us dic per què. Perquè si vosaltres no llegiu el conte, que millor que el llegiu, però si no llegiu el conte i entreu directament a xirinacs.cat i busqueu el model menor, el propi Xirinacs us agafarà de la maleta i us ho explicarà, perquè és superprecís amb el seu llenguatge, és molt didàctic, i si tu, per exemple, llegeixes una cosa i dius, ai, això no ho entenc, doncs 10 línies més enllà, o sigui, trobaràs ell mateix t'ho haurà aclarit. O sigui, és com molt conscient de que és un tema complicat i que fa falta alguna falca d'aquest tipus. Bueno, total, que jo pretenia, doncs això, que fos un llenguatge més senzill, i vaig situar el personatge central, que és en Pere, que es diu en Pere i el Globalium, com un nen d'uns 9 o 10 anys que es troba el model, les dues boles del model major, que és aquesta escaleta en Manuel. Ara us explico de les boles. A Randa hi ha el model major, que són dues boles precioses que estan dintre d'una urna, que són moltes boles, són dues boles grans que tenen moltes boles petites cada una. Vale? I figura, el conte figura que
algú té aquesta maqueta, diguéssim, en una habitació on hi ha molts trastos i moltes coses. I en Pere es troba la maqueta aquesta i pregunta a una persona, que ara us diré qui és, què és això? I en Joan, ara us el sento, eh? En Joan li diu, ui, això és molt complicat. No pateix, no te'n preocupis, no? El personatge central és en Pere, vale? En Pere té la seva mare, que es diu Montserrat, i no té pare perquè el pare ha mort en un accident. L'altre personatge important és la Laia, que és la seva cosina, que té una mare, que la seva mare i la mare de la Montserrat són germanes. Això s'entén. Sí. La Cèlia, que és la mare de la Laia, està casada amb un senyor que es diu Ferran, no ens importa ara en aquest moment, i en Ferran té un pare que es diu Joan. I aquest Joan és el que té el global, el que té la maqueta. De manera que en Joan i en Pere no són família directa, són entre família, però no són família directa. Per tant, quan en Pere, ara sí, després surten més personatges, però ja sortiran més endavant. Bueno, quan en Pere es troba les dues boles del global i li pregunta què és això, en Joan li diu, això és una màquina per pensar. I l'altre, una màquina per pensar. No existeixen les màquines per pensar. I diu, les màquines de pensar. Diu, no. Una màquina per pensar, no de pensar, per pensar. Diu, és una màquina, diu, si vols, t'assembla millor, digue-li una eina o digue-li un mapa que t'ajuda a pensar millor. Vale? I el nen diu, no ho entenc, no sé què és això. I diu, com funciona això? Aviam, li diu en Pere. Això són els inicis del Globalium i ja quedaré ja, eh? Diu, partim de la base de que la realitat... Què rius, Colà? Partim de la base que la realitat té moltes cares. Vale? I en Pere diu, sí, escolta, tenc els ulls i escolta. Vale? És que és el mateix que faríem nosaltres ara si tinguéssim un Joan que ens ho digués, no? Tenc els ulls i escolta. Llavors el nen tenc els ulls i sent una sèrie de sons i de freses que sent en aquest moment, no? Ho has sentit això? Sí. Llavors la realitat no és només això que has sentit, perquè tu no ho has sentit, però hi ha ratetes que estan caminant, que estan fent soroll. En aquell moment segurament a la sabana hi ha un elefant que està aixecant la trompa i ha bremolat. Segurament una supernova està explotant en aquest moment. Per tant, aquesta profunditat sonora és enorme, diguéssim. La realitat sonora no és només això que veiem aquí, sinó que hi ha moltes altres capes al darrere d'això. I com això és en tot. Vale? Llavors, el nen doncs, bueno, es queda pensant perquè, esclar, després que li entra un xute d'un concepte, en aquest cas un concepte de què és la realitat amb un nen de 10 anys, que quedes com zumbant, diguéssim, no? Doncs d'això doncs, ja passa sempre alguna coseta una mica si més distesa per mirar de no posar-li una altra i que no s'empatxi, com se digui, no? I en aquest cas, que això és el començament del llibre, us presento l'altre personatge que per mi és tan important com en Joan, que és el que sap del Globalium, que és la mare d'en Pere, que no sap res de Globalium, és a dir, tots nosaltres. Vale? I què té la mare d'en Pere d'important? El que ha dit amb el mare abans, ella té el seu model mental de la vida. Tots tenim el nostre model mental de la vida. No fa falta que vingui en Xirinacs a explicar-nos el model i canviar-nos el que arriba, perquè tots nosaltres tenim el nostre, que el anem refent contínuament. Quan una cosa ens pensàvem que era així i resulta que no és així, la canviem, doncs hem canviat l'esquema, diguéssim, no? Doncs aquesta persona, que és la mare d'en Pere, quan tornen de tenir aquesta conversa amb l'avi sobre la realitat, en Pere li diu, avui amb en Joan hem parlat de la realitat. I la seva mare diu, i tu què penses que és la realitat? Li diu la mare a en Pere. I en Pere diu, anava a dir, la realitat són les dues boles verdes de baix. Quan li s'apuntes la realitat amb la maqueta, fina... La realitat. Quan li situa la realitat amb les dues boles grosses, li diu, la realitat és això de sota. I en Pere fa una pregunta fonamental en aquell moment, que no me n'he recordat de dir-ho. Si tota la realitat són les dues boletes verdes que està baix de tot, què són totes les altres boletes? Vale? Que hi ha més que la realitat. I en Pere i en Joan li diu, les de sola són la màquina de pensar. Vale? Aquí dalt hi ha la nostra ment,
fem així, jo deixo el nom a vosaltres, no bellugarem la bola d'aquesta posició. Aquí dalt hi ha la nostra ment, aquí baix hi ha tota la realitat. Doncs la nostra ment es mira aquesta realitat, primer aquesta primera capa, com ha vist en Pere, que només ha vist la capa sonora, la que ell ha sentit, no? Però després hi ha tota l'altra darrere, i per mirar-se-la, diguéssim, fa servir totes aquestes lupes, vale? Per mirar-se la realitat. Vale? Doncs molt bé, què diu la mare? Quan en Pere li diu, tu què creus que és la realitat? I en Pere anava a dir, són les boletes verdes de sota, però llavors se n'adona que és una bestiesa, perquè la seva mare no en té no ha vist ni el model, per tant no sap de què va. I llavors fa un gir i se situa realment el que ell pensa que és el que pensa la majoria de la gent, que és la realitat. Doncs la realitat és allò que no som nosaltres, vale? Diu en Pere. I la seva mare, la que no sap res de global, no li diu sí, però no sé si te n'has adonat, però el nostre cervell, que és el que pensa aquestes coses, també forma part de la realitat. O sigui, la mare ha entrat al concepte de física quàntica, així, com diré. Jo m'aturo aquí perquè sí, si ja, no... Sí, no, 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 no